La patronal de l'oci nocturn està sorpresa per les mesures anunciades per l'Ajuntament de Palma. Considera radical que Cort vulgui reduir de manera unilateral el nombre de parcs de compres i discoteques a les zones. Hay un ejemplo muy claro, si mañana cerras el Lío, donde estaba la antigua discoteca de Titos, no poder abrir allí una discoteca, pues me parece una barbaridad, porque al fin y al cabo lo que estamos haciendo es matar el ocio en Palma, que ya está muy, el ocio nocturno, que ya está muy dañado. La Federació de Veïnats celebra que es prenguin mesures concretes i demana als polítics que superin les diferències partidistes per escoltar el que la ciutadania va demanar. L'estació contra la classificació turística del dia 25. I que se prenguin conjuntament i que no siguin opcions de partit, sinó opció de llarg recorregut i de prendre una consciència clara de lo que la ciutadania va dir el dia 25. Abtur veu l'anunci precipitat i simplista i lamenta que es posi el focus en la prohibició total de noves places de lloguer turístic. No va anunciar cap mesura per posar fre en l'augment de places allotjatives en el sector hoteler. El sector hoteler que representa 44.000 places a Palma, enfront a 4.000 places de lloguer turístic. La Federació Hotelera de Mallorca pensa que les mesures anunciades van en la bona direcció, però afegeix que fan falta més anàlisi i un calendari d'aplicació. No crec que hi hagi res de nou en les mesures anunciades. Literalment, les places ja saben com estan i, per tant, l'únic que s'ha de fer és una millor gestió i control. Afegeixen que no es tracta tant de prohibir, de gestionar els fluxos de turistes.